350 autònoms van deixar de cotitzar la Seguretat Social el 2009 respecte del 2008 a Menorca. Aquesta és una de les conseqüències de la crisi econòmica especialment difícil per a aquest col·lectiu. Segons el delegat a Menorca de l'Associació de Professionals i Autònoms de Balears, la majoria d'aquestes empreses estan lligades al sector serveis i per això existeix un repunt d'afiliacions als mesos de temporada alta. Estem davant d'una situació en què l'autònom ha vist realment disminuïts de forma seriosa els seus ingressos i per tant sí que és una situació crítica, sobretot tenint en compte que són emprenedors. L'increment de l'IVA a partir de juliol serà un inconvenient més pels autònoms i el petit comerç menorquí, que es veurà doblement perjudicat a conseqüència del cost del transport propi de la insularitat i també per la tendència creixent a comprar a grans superfícies de fora de l'illa o per internet. Canàries té moltíssims avantatges com a illa que nosaltres com a illes no tenim. Volia d'esperar un poc que la cosa estigués millor per pujar aquest 2% d'IVA. Que tots som partícips d'aquesta crisi, si toca afrontar-ho, toca afrontar-ho. L'administració és conscient de l'agravi per l'increment de l'impost. Per això, el govern instarà el govern central a replantejar la pujada del tipus a les illes.